Soc José María Arquimbau, president de SAUGI, la Societat d'Amics i Antics Alumnes de la Universitat Jaume I, i els parlo per a dir que recolzem la campanya de captació de fons contra la Covid-19. Amb la col·laboració de tots podem aconseguir pal·liar els efectes negatius que està produint en la nostra societat. Entre tots podem aconseguir fons per a recolzar els estudiants que en aquest moment tinguin menys recursos econòmics i per a investigar també contra aquesta pandèmia. Som UGI contra la Covid-19. Tu també hi sumes. No perguem aquesta generació de talents.